Sant Francesc ja té pessebre. Un any més i per tercera edició integra l'Associació Cultural d'Amics de Sant Esteve i el Santuari d'Altura. L'organitzen a l'entrada de l'església. Aquest dissabte al migdia es va dur a terme l'acte d'inauguració, amb una assistència a la baixa per les restriccions provocades per la pandèmia. Donades les circumstàncies i l'alteració de l'activitat i de les modificacions que hem patit, bé, nosaltres com tothom, però fa patir la nostra activitat, doncs poder fer el pessebre és una activitat, diguéssim, de les habituals i això doncs, ens fa molta il·lusió haver-lo pogut fer aquest any una altra vegada. Els parlaments de mossèn Pere Domènech, rector de la parròquia de Sant Esteve, de Núria Fiter, gerent d'Integra, de la regidora Imma Muñoz i d'una de les alumnes d'Integra autores del Pessebre, van precedir a la interpretació d'una Nadala a càrrec del cantautor Àngel Girona. Que jo encara prefereixo per Nadal cagar el tió, cantant i picant la fusta fins que en surti el torró. I entre els Reis i el Pare Noel... L'alumnat del primer curs de l'itinerari formatiu específic d'Integra han estat els encarregats de dissenyar i crear el pessebre. Participem en una activitat del poble i, a més, bueno, creem encara més teixit amb totes les entitats de la ciutat. I, a part, podem posar en pràctica moltes dels continguts que treballem a l'aula amb els alumnes. El pessebre quedarà exposat al recinte exterior de l'ermita de Sant Francesc al volcà Montsacopa fins al 8 de gener i es podrà visitar de 9 del matí a 6 de la tarda.